ahora que ha llegado el momento, nos ponemos en marcha. Y para nosotros es un orgullo decirlos bienvenidos a la Gra de Mar, capitalidad del básquet femenil 2020. Jo crec que suposa tot. Suposa primer el reconeixement a una feina de molts anys, de molta gent, de moltes dones i de moltes dones que han tingut il·lusió, com ara explicaven aquí fora de micro, no? I segona cosa que representa per camp també una projecció cap endavant, no? De demostrar que podem continuar, perquè a vegades sembla que no, en el camí d'estar fent bàsquet també et pots defallir una mica i ara dir no, tenim un objectiu nou, tenim una nova meta i hem de continuar. Penso que aquestes dues coses són fonamentals. He sigut molt feliç perquè jo, quan sento que m'estimen, sóc feliç. I llavors avui, pels que em coneixien abans, ens hem conegut i hem enraonat i això és molt maco, Actes així estàs contenta perquè els fan quasi bé a tu també. En principi llavors érem noies que sortíem d'escola, ens van avisar de l'Ajuntament perquè els hi feia falta un equip per jugar un torneig i a partir d'aquí vam crear l'equip que fins a data d'avui ha fet continuació al bàsquet femení aquí a Malgrat. Aquí tenien el bàsquet masculí del de tot, només hi havia equips masculins, vam tenir que lluitar per hores, per fer partits, per equipacions. És més, les primeres equipacions ens les vam comprar nosaltres i les samarretes ens les va fer una mare d'una amiga nostra perquè no en trobàvem. Tot això es van continuar endavant, sí, van continuar fins a dia d'avui, Tenemos un referente a nivel comarcal, a nivel estatal, a nivel mundial, podríamos decir. La idea es incentivar el deporte femenino, hay que luchar porque la mujer obtenga un buen nivel en lo que es a deporte y que visualicen que el deporte femenino está en auge y que es válido. Avui agafem el relleu d'Igualada amb humilitat, amb responsabilitat i amb l'objectiu de visibilitzar, promocionar i fer créixer la pràctica de l'esport femení català i concretament el bàsquet. Ens espera, com heu vist, un any ple d'activitats i us animo a tothom a participar-hi per a seguir escrivint tots junts la història del bàsquet femení. Moltes gràcies i una vegada més, benvinguts a Malgrat, la capitalitat del bàsquet femení. Gràcies.